Les festes nadalenques suposen un augment de moviment de persones a les zones comercials. Per aquest motiu i per evitar delictes i problemes de trànsit, l'Ajuntament posa en marxa de nou el Pla Especial de Trànsit i Seguretat amb motiu de les festes de Nadal. L'objectiu és garantir la seguretat de les persones i controlar i regular el trànsit de vehicles i vianants, restringint la circulació a determinades zones. El pla de la policia municipal, que comença aquest divendres, comporta un augment dels efectius a les principals zones comercials de la ciutat. El pla es portarà a terme al llarg de tot el mes de desembre i fins al 12 de gener. Com ja s'ha fet en els darrers anys, el pla es desenvolupa en coordinació amb els Mossos d'Esquadra, tot i que aquest any les parelles no seran mixtes i la coordinació es farà a través de reunions conjuntes i de canals de comunicació directa entre els dos cossos. La regulació del trànsit està orientada a la protecció dels vianants i a la fluïdesa de la circulació viària i preveu controls i talls de trànsit en funció de l'afluència dels vehicles. L'Ajuntament recomana als ciutadans i ciutadanes desplaçar-se a peu sempre que sigui possible i, quan no, utilitzar el transport públic. Can Parellada millora una part del seu urbanisme amb tres noves actuacions d'arranjament de voreres i remodelació d'espais públics. L'alcalde de Terrassa i diversos regidors han visitat aquest dijous a la tarda un petit espai en desús del carrer França que s'ha reconvertit en dues pistes de petanca. També s'ha millorat una àrea de jocs infantils al carrer Amèrica, reforçant la separació del parc amb el carrer. Al carrer Europa s'ha refet la vorera de davant de l'escola de Josep Ventalló. Una petita inversió d'acord amb les demandes veïnals que contribueix al benestar general del barri. De fet, eren actuacions que s'han treballat molt a la costat de l'associació de veïns. De fet, eren demandes que ens van fer un dia que vam fer una visita no fa gaire en algunes actuacions. I, en definitiva, el que es tracta doncs, és d'això, no? de fer millores a l'espai públic, dignificar l'espai públic i millorar la qualitat de vida dels barris. Són actuacions que són pequeñas actuaciones, pero que realmente nos dan una rentabilidad como ciudadanos de bueno, mejorar nuestra calidad de vida, ¿no? Son actuaciones que no tienen un costo elevado y que a la vez son aquellas peticiones que los vecinos hacen. Les pistes de petanca s'han instal·lat en un antic solar en un nivell intermedi entre els carrers França i Bulgària. També s'ha instal·lat l'enllumenat i el mobiliari urbà per l'estada. En els jocs infantils del carrer Amèrica s'hi ha posat nou arbrat que permetrà donar ombra als bancs existents. També s'ha instal·lat el sistema de reg pertinent, la millora de l'accés per les voreres i s'hi ha instal·lat una font. Davant de l'escola Josep Ventalló s'ha refet la vorera creant unes escales de connexió entre l'escola i la zona d'accés a la plaça Ibèria. Les escales s'han fet sobre el caminet general del pas del Talús al carrer Europa. Aquestes actuacions formen part d'un paquet de millora urbanística que també ha comprès un nou accés al parc de la Serra de Galliners des del carrer d'Holanda. L'àrea d'actuació ha sobrepassat els 1.000 metres quadrats que s'ha executat amb un pressupost de gairebé 38.000 euros. La normativa europea de lliure competència ha fet que els darrers anys moltes botigues no especialitzades venguin pa, un fenomen molt estès sobretot a les benzineres i supermercats. Això ha generat inquietud al gremi de flaquers que consideren que en ocasions les condicions de venda no són les adequades. Ya no es calidad, es que la gente mira el dinero, porque es que no llegan. La crisis nos está afectando a todos y no llegan. Entonces, claro, miran a ver donde pueden encontrar algo más barato. Ya no miran calidad. Y claro, y esto es una pena porque es que el pan de silla no se está vendiendo como antes. És per això que l'Ajuntament ha iniciat una inspecció als establiments que venen pa, siguin fleques o no, per comprovar que s'apliquin els protocols de venda i higiene que estableix la llei. Abans d'acabar l'any, el Servei d'Inspecció de Comerç de l'Ajuntament haurà visitat entre 100 i 150 establiments. Els establiments agremiats, la majoria, per no dir tots, compleixen. I el que no compleix és perquè té una petita cosa que... errors molt lleus i subsanables. Els establiments no agremiats normalment venen el pa en règim d'autoservei, en què s'ofereix el producte en unes cistelles i és el mateix client qui agafa el pa. En aquests casos, el producte sempre ha d'estar envasat i precintat. Primer, el que volem és ser pedagògics. Primer, detectar el problema, després pensar la solució i aplicar-la. I l'aplicació seria aquesta: informació, subsanació, i en cas de que
persisteixi l'incompliment, llavors ja estudiaríem altres vies. Conclosa la recollida d'informació, s'analitzaran els resultats i es donaran a conèixer a tots els establiments per evitar males pràctiques i difondre les millores necessàries. A falta de les dades de desembre, tot indica que les vendes de vehicles d'aquest 2013 a Terrassa superaran les de l'any passat, almenys en els de quatre rodes. Fins ara s'han matriculat 1.756 turismes, un 13% més que els 11 primers mesos del 2012. Respecte al 2011, però, s'ha venut un 9,4% menys. Les dades del darrer mes també són positives, ja que s'han venut 153 turismes, un 15% més que l'any passat, però un 21% menys que fa dos anys. En comparació amb l'octubre, les vendes han caigut un 35%. Entre Renault, Seat i Toyota es cobreix un terç del mercat. També les vendes dels vehicles tot terreny han crescut respecte a l'any passat. En aquest cas, l'increment és d'un 16,3%, amb 378 unitats venudes de gener a novembre. Tot i la millora respecte a l'any passat, aquesta xifra està una mica per sota de la del 2011. Només al mes de novembre, les vendes de 4x4 s'han més que doblat respecte a l'any passat, de les 21 del 2012 a les 46 d'enguany. En canvi, el balanç anual de la venda de motos és negatiu. Aquest any s'han matriculat un 9,2% menys que el 2012, concretament 453 unitats. Només al novembre s'han venut 34 motos, exactament les mateixes que el mateix mes de l'any passat. Respecte a l'octubre, les vendes han baixat un 23%. No és cert que el nivell educatiu de Catalunya baixi perquè hi viuen immigrants. El fracàs escolar té a veure amb el nivell socioeconòmic de les famílies. Així de categòric s'ha mostrat l'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez. És un dels rumors carregats de prejudicis que corren sobre la immigració i que l'Ajuntament de la ciutat veïna vol desmuntar amb arguments contrastats. Però no és l'únic, n'hi ha més. Per exemple, que els immigrants abusen de la sanitat pública, copen els ajuts socials o que els seus negocis estan exempts de pagar impostos i no compleixen la normativa. Tots ells són falsos i fomenten la xenofòbia i el racisme. Per això Sabadell i altres 12 ciutats europees, entre elles Bilbao i Barcelona, posen en marxa un programa subvencionat per la Unió Europea per combatre els falsos estereotips. Durant els propers 18 mesos impulsaran el projecte Teixint la Convivència, xarxa antirumors de Sabadell. Per tant, em sembla que des de les administracions públiques tenim un deure de col·laborar amb el teixit social, que des de fa molts anys doncs, està combatent aquest tipus de situació, i és per això que en el pla director de la regidoria de drets civils i ciutadania un dels objectius previstos doncs, és el combat dels rumors. Durant els mesos d'abril a juny s'ha fet una diagnosi de la situació. Després s'ha format una xarxa d'agents antirumors, ciutadans membres de la Comissió de la Convivència de Sabadell perquè puguin contraargumentar i desmuntar aquests falsos estereotips. Ara es passarà a l'acció, es faran programes de ràdio i tallers i s'utilitzaran les xarxes socials per fer partícip a la ciutadania en aquesta lluita. Tota la informació estarà penjada al web sabadell.cat/antirumors. La Unió Europea ha aportat 1 milió d'euros a repartir entre les 12 ciutats escollides. Aquest dimecres s'ha inaugurat a Terrassa un nou servei funerari privat. És Unic Store i ha obert la seva botiga al carrer Font Vella. Aquesta empresa està impulsada pel terrassenc Santi Bach i està especialitzada en oferir espais memorials alternatius com camps de futbol o criptes d'església. Jo dic una miqueta que és l'Apple Store del sector funerari. Llavors és una botiga on nosaltres oferim tot tipus de productes i serveis funeraris i a més en exclusiva disposem d'espais memorials esportius com pot ser espais memorials en l'Espanyol, en el Barça, en l'Atlètic de Madrid, en l'Espanyol, circuit de Montmeló i també disposem d'espais religiosos. Tenim diferents esglésies que hem recuperat les criptes i hem fet espais memorials a través d'aquests columbaris fotoceràmics on hi ha imatges i una persona pot tenir les cendres darrere d'aquesta imatge. No? El motiu principal és que la gent cada vegada s'incinera més i de la gent que s'incinera un 80%
no va al cementiri. Llavors, només el 20% va al cementiri. Unique Store té la patent internacional d'uns columbaris en forma de mosaic, on hi ha impresa una imatge personalitzada. Cada peça del mosaic és un espai on dipositar les cendres. A més, ofereix la gestió integral del servei funerari des del moment de la mort fins inclús la tramitació de les herències o ajuda per als familiars si la necessiten. Unique Store obrirà 5 botigues més. El proper espai memorial serà a l'estadi del Futbol Club Barcelona. El grup juvenil Districte Jove de la Casa Bauman i el grup de noies del local de Sant Llorenç guanyen ex aequo el primer concurs Un minut de vídeo contra la violència masclista. Es tracta d'una nova proposta del Departament de Polítiques de Gènere per difondre entre els més joves el problema de la violència domèstica i de la necessitat de trencar estereotips per erradicar-la. Que saben el que és la violència de gènere, encara es recorre una mica als estereotips, que precisament per això estem treballant, per fer veure que aquests estereotips no sempre és així. El maltractador i la violència de gènere pot estar molt més a prop del que pensem. No té una classe social, no té una edat, ni té una professió. Per tant, què és el que està passant? Que els fills doncs, estan copiant patrons que veuen a casa, i no que veuen a casa, sinó també que veuen els mitjans de comunicació. Els vídeos guanyadors transmeten en un minut un missatge clar, contundent i directe en contra de la violència de gènere, unes actituds que alguns estudis alerten de que repeteixen entre la població més jove. En el concurs s'hi han presentat 5 propostes, una participació discreta, per una primera edició que aspira a consolidar-se en futures convocatòries. Entre els participants, l'objectiu de la campanya ha quedat molt clar. Molts cops en el tema de la violència de gènere doncs, no es dona l'opinió dels joves. S'associa més a grup de gent gran i no és així perquè des de joves pot sofrir violència de gènere i pues, nosaltres hem fet un vídeo perquè trobem que s'ha de reivindicar això, no pot continuar així. Lo llevamos nosotros en el corazón ya que es un problema que tenemos que estar todos y todos debemos poner de nuestra parte para que nadie, absolutamente nadie, haga daño a esas personas que... a las personas que tanto lo necesitan. L'acte d'entrega de premis s'ha fet aquest dimecres a la tarda a la Casa Museu Alegre de Sagrera. El Terrassa Futbol Club arriba a la primera aturada de la competició en una privilegiada quarta posició, sumant 30 punts, els mateixos que té el tercer la Muntanyesa i a 4 només del líder, l'Europa. Després d'un inici de temporada irregular, la trajectòria de l'equip de Miqui Carrillo ha estat ascendent, com ho demostra que en 7 de les 16 jornades han ocupat llocs de play-off d'ascens. La segona temporada de Miqui Carrillo a la banqueta garenca està sent molt diferent a la de l'any passat, quan l'equip no acabava d'arrencar durant el primer tram de la temporada i al final no va tenir opcions de lluitar per la promoció. De fet, l'any passat el Terrassa, per aquestes mateixes alçades, era 11è amb 19 punts, 11 menys que ara. La bona trajectòria dels agarencs s'explica pels bons números que presenta l'equip, tant en atac com en defensa. El Terrassa és el quart màxim realitzador de la Lliga amb 25 gols, els mateixos que tenen el Cornellà i el Palamós. En aquesta faceta només els superen l'Europa i el Rubí amb 27 i la Muntanyesa amb 26 dianes. Gallar, Juancho, Héctor o el defensa Sergi Pérez han vist porteria en les últimes jornades, cobrint així les vacants dels lesionats Pedro García, que continua sent el màxim realitzador de l'equip, o Isaac Maldonado. Els números en defensa també són més que notables. El Terrassa només ha encaixat 15 gols en 16 jornades, una mitjana de menys d'un gol per partit. Només els tres primers classificats, Europa, Escó i Muntanyesa, i el setè, el Sant Feliuenc, han rebut menys gols que el conjunt de Carrillo. En aquesta faceta cal destacar la bona actuació de José Ortega, providencial en més d'un partit, com en la darrera victòria a la Bòbila de Gavà. La tradició mana. Arrenca la Fira de Santa Llúcia a la plaça Vella des d'aquest dijous i fins al 22 de desembre. Han fet falta 3 dies de preparació i de muntatge de les parades perquè s'hagi donat el tret de sortida a un espai on es mostra l'artesania nadalenca en un horari que va des de les 10 del matí i fins a les 9 de la nit. En total s'han instal·lat enguany 16 parades situades a l'espai central de la plaça Vella.
És el mateix nombre que l'any anterior, amb un ampli ventall de productes tradicionals per Nadal que van des dels abets i pins fins als elements bàsics per fer un pessebre. No pot faltar el caganer amb tots els personatges de l'actualitat. Tot i que encara és aviat per parlar de com aniran les vendes, entre els firaires planeja la crisi. De fet, les vendes han anat caient en els darrers anys per culpa de la conjuntura econòmica. Esperem que bé, que bé, que bé dintre de les crisis, però que Terrassa ens respongui i bé. Almenys com que sigui igual que l'any passat, ens podem conformar. De Bàscaro tengo de planta de 6, de 7, de 3 i de 5 la pequeñita. Y la morsa va de 12, como cada año. Y los árboles hay de 25 a 30, lo más grande. Els firaires han acordat per unanimitat no vendre el caganer de la Moreneta de Montserrat davant les queixes dels estaments eclesiàstics. No, sí, la Moreneta considerem que no, que poden fer les persones físiques les que vulgueu. Ara, la Moreneta no. Llavors no, nosaltres no la tindrem. La fira està organitzada per l'Associació d'Amics de la Fira de Santa Llúcia.